Mira, si en el nen jugava, amb el seu germà Wolfgang, Clara ho feia també amb en Robert. I a quatre mans inventaven moltes històries. 8. 8 anys de tocar incansablement, de composar, de lluitar per l'amor que ella i Robert es tenien. Robert Schumann. Un amor prohibit, absolutament refusat pel pare de Clara. Aquest va amenaçar a Robert de tallar-li el cap. I va prohibir acostar-se a la seva filla, fins i tot escriure-li cartes. Llavors ell revisava les cartes de Clara i li mirava el seu diari. Va arribar fins i tot al punt de dictar-li el que havia d'escriure en els seus diaris. I no prou satisfet, ell mateix va començar a escriure, fent veure que era la nena, esclar. El gran senyor Fi se'n feia un tip de parlada. Que bé que ho feia, les seves ensenyances musicals cap a la seva filla. Sembla ser que ell tenia molt clar que algun dia aquests quaderns passarien a la posteritat. El que estava clar és que el que ell volia és que només es conegués la seva història. Que no sempre és la real. Ai, però Clara era forta i va composar i va fer-ho una i altra vegada sense parar. Perquè composar li retornava la vida. Res li impediria reeditar les seves publicacions. Res li impediria tornar-ne a composar, encara que fossin breus petites, i tornar a publicar-les. Clara toca cada moviment, cada frase, cada nota amb una passió desbordada. Seva ànima és música i el seu amor gran. I és en la desesperació de no poder estar junts que per això se'n van als tribunals. I l'1 d'agost de 1840 els arriba l'autorització per contraure matrimoni. Clar, això sí. Primer hauran d'esperar els 10 dies que demana la llei perquè Friedrich Fick, el pare de Clara, faci les seves objeccions. Pianista.
esposa, infermera, mare. Endavant, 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 Clara. Lluita cantant contra el dolor del món. Fins que algun dia, des del Nadal, baixarà un raig de llum que t'acaronarà la cara. I ella plora quan té breus instants per estar sola. Viure l'art. Viure l'art plenament. Necessito escriure música. Si no, fugiré. Estic morint-me en vida. Però mai, davant de ningú, mostrarà el seu defalliment. En aquestes nits silencioses, escriu Clara, sovint algú plora els seus dolors. I pel matí, tots pensem que el seu cor està ben alegre. Quaranta anys, vídua, passejant la música de Robert per Europa. Perquè hi creu, sí. És clar que hi creu. Però també, també, sobretot, per alimentar els fills que se li moren. És però només amb la seva música, la seva pròpia música, la que li neix de les seves entranyes. Respira. I quan es pot sentir veritablement viva.